Segons les xifres publicades pel Servef, l'atur registrat el mes de maig del 2021 a la Ribera s'ha situat en 23.353 persones, és a dir, 388 aturats menys que el mes d'abril, una disminució mensual de l'1,63%. Per part seva, les dades anuals indiquen que tenim en aquest mes 369 aturats menys que el mateix mes del 2020, el que suposa un descens de desocupació anual de l'1,52%. Quant a la contractació, s'ha registrat 12.270 contractes al mes de maig de 2021, la qual cosa ha suposat 4.483 contractes més que en el 2020, és a dir, un 57,57% d'increment interanual. Per gèneres, 4.636 han sigut a dones, el 37,78%, i 7.634 a homes, el 62,22%. La contractació indefinida mensual és de 755 contractes i la contractació temporal és de 11.515 contractes, el que significa un 6,15% en indefinits i la temporal un 93,85%. Els contractes han sigut tant en els temporals com en els indefinits, un 78,47% a jornada completa i un 21,53% a temps parcial. Les dades d'atur de març revelen un descens del nombre d'aturats com a conseqüència de la reobertura de moltes activitats després de finalitzar l'estat d'alarma i a una millora en les expectatives econòmiques a causa del bon ritme de vacunació. Per a Raül Rosselló, secretari general comarcal d'UGT País Valencià, les dades revelen que la recuperació està cada vegada més a prop i que, per tant, no poden cessar els esforços per a sostindre les rendes, l'ocupació i el teixit productiu. El recent acord per a estendre el ERTO fins a fi de setembre és prova d'això. I, de nou, es va aconseguir amb el diàleg social com la principal eina de negociació entre el govern i els agents socials. D'una banda, les polítiques actives d'ocupació tindran un paper fonamental per a recuperar l'ocupació i per això requereixen d'una forta dotació de recursos. Així mateix, ha de dotar-se de recursos humans al Servei Públic d'Ocupació. D'altra banda, cal evitar que la desigualtat es faci major durant la recuperació i per això UGT reclama que es prenguin mesures enfocades a aquest propòsit, com l'augment pendent del salari mínim interprofessional o una reforma fiscal integral que garantisca la progressivitat, equitat i suficiència de l'estat de benestar i, finalment, però no menys important, derogar la reforma laboral de 2012 perquè el marc de relacions laborals que es fixi en el futur siga just.